Els capullos acostumen a tirar-te floretes, però mai te'n regalen. Aquesta és una de les primeres frases que ens trobem a Els capullos no regalen flors, de Moderna de Poble, una obra del 2013, també novel·la gràfica, que ens explica el recorregut que fa per als seus amors de ciutat Moderna de Poble. Com a mínim jo crec que sempre té un punt autobiogràfic, però això ens ho hauria d'acabar de confirmar ella. Fem aquest recorregut i veiem quins diferents tipus de capullo et pots trobar, no? Des del capullo cultureta, el capullo clàssic, el capullo... Hi ha 7 o 8 tipus, molt xulo, i veiem com acaba la història amb cadascun d'ells. Tot això amb una trama en la que apareixen personatges que tenim a tota la sèrie de Moderna de Poble, com per exemple la Zorricienta o la Sirenita Pescada, que vèiem a Idiotizades també. I ja està, no sé si l'heu llegit vosaltres o no. Jo el vaig veure que el tenia un alumne en català i vaig dir, doncs també me'l llegiré en aquest idioma. Què us sembla?